Aquest diumenge s'inaugurava el nou equipament cultural a Subirats, ubicat a les antigues escoles del Pago. Es tracta del nou centre d'interpretació de l'última defensa de Barcelona, on s'expliquen els fets del 22 i 23 de gener de l'any 1939, quan els soldats republicans van construir fortificacions a banda i banda de la carretera nacional 340 des del Pago fins a Ordal per alentir al màxim possible l'avenç de les tropes franquistes a Barcelona. Va ser uns fets que van durar molt poc i van afavorir que la població, els que anaven cap a l'exili, tinguessin 2 dies més de marge per fugir, no? O sigui, els soldats que hi havia aquí republicans tenien l'ordre de defensar a tota costa, costés el que costés, les seves posicions. I van aguantar 2 dies. De fet, aquí a la carretera, segons ens expliquen els testimonis orals, era una fila inacabable de gent que anava cap a l'exili, no? La inauguració del nou centre va lligada amb la campanya arqueològica per investigar el contingut de les 3 fosses a la Serra de Riers. El 2014, part dels membres del Centre d'Estudis de Subirats hi van trobar restes òssies humanes que correspondrien a 5 soldats republicans. El director general de Relacions Institucionals i amb el Parlament, Miquel Puig, va anunciar que la campanya començarà entre els mesos de febrer i març i que serà el primer lloc de Catalunya on la Generalitat intervé de manera planificada per la localització i anàlisi de restes humanes de la Guerra Civil de manera continuada. De moment falta signar un conveni amb la UB i l'Autònoma per crear un grup de treball encarregat de les intervencions. Puig explicava en què consistirà el procés de prospecció. Primer es procedirà a tota una tasca de prospecció a les diferents zones documentades que sabem que hi poden existir fosses i un cop localitzades es procedirà al treball arqueològic, que seran les pròpies excavacions arqueològiques en cada un dels punts i si finalment hi ha èxit i es localitzen fosses, hi haurà la labor més antropològica, que consistirà en l'exhumació de les restes humanes, s'intentarà la seva identificació d'alguna manera, a veure si és possible, i finalment es donarà una nova inhumació digna en els llocs que s'estableixin. Per al municipi de Subirats suposa un fet molt important tant la inauguració d'aquest nou centre com la campanya d'excavacions a les fosses. L'alcalde diu que és un pas endavant, però que s'ha de seguir treballant. Tots n'érem conscients que aquestes muntanyes hi va haver-hi uns combats importants al final de la guerra, quan la Resistència Nacional entrava a Barcelona, tots ho sabíem i segons com s'hi havia treballat poc. I ara, els anys després, s'hi ha anat treballant, s'hi continua treballant i de l'Ajuntament hem disposat aquest equipament al servei del CSUB perquè puguin continuar treballant i fer aquesta exposició de les restes, coses que es troben, per poder-ho explicar d'una forma didàctica, entenedora i donar aquest record que correspon. La visita a l'interior del Centre d'Interpretació de l'última defensa de Barcelona es podrà fer amb reserva prèvia trucant al telèfon del Patronat de Turisme de Subirats i cada tercer diumenge de mes coincidint amb la visita guiada de l'última defensa de Barcelona, itinerari cultural i paisatgístic, un recorregut per les muntanyes d'Ordal durant el qual es reviuen les darreres hores de la fi de la Guerra Civil a Subirats.